Fira Orígens és una manera d'entendre i de divulgar aquest patrimoni gastroalimentari que tenim a casa nostra. Sense pagesia no hi ha ni cuina ni futur. No podem pretendre fer un bon plat si no sabem quina és la qualitat d'aquell producte. Fires com Fira Orígens són imprescindibles perquè donen prestigi als productors, ens donen a conèixer i també ens ajuden a fer xarxa entre nosaltres. Per mi, el gran tresor de la restauració, del món de la restauració, és el petit productor. Tenim que defensar-los, posar-los en valor i tenir-los en compte a l'hora de consumir. Venir aquí ens aporta, notorietat, que ens coneguin, dos, donar a provar el producte, que per nosaltres, al ser petits, és molt important. Llavors, que hi hagin aquest tipus de fires, aquest tipus de ganes d'ensenyar les coses i que la gent ho rebi també, pels petits productors i elaboradors això és molt important. Què significa la connexió entre l'horta i la cuina? Per mi ho és tot. És identitat per nosaltres, és consciència, és sobirania alimentària, és nutrició, és consciència de consum, és la nostra identitat, és servir al màxim esplendor tot el producte que hi ha al nostre entorn i treure el màxim partit. Sense aquestes fires, jo crec que seria quasi impossible que nosaltres poguéssim tenir els productes i fer els plats que fem. Si la resposta cuiners i pagesos és un matrimoni perfecte.